El jutjat de primera instància i instrucció de Solsona ha amnistiat els 4 independentistes pel suposat intent de sabotatge de la Vuelta Ciclista Espanyola. La Fiscalia no es va oposar a l'amnistia i ara el jutge instructor ha arxivat les diligències prèvies i tanca, d'aquesta manera, la carpeta del cas. Els presumptes delictes que queden amnistiats són els de desordres públics, delicte contra la seguretat vial i delicte de pertinença a grup criminal. Els investigadors, suposadament, van preparar el vessament d'oli en el trajecte que havien de fer els ciclistes. El cas va arribar a l'Audiència Nacional per si estava vinculat amb el CDR i va comportar l'entrada i escorcoll de la Policia Nacional als domicilis dels 4 usonencs. Els arrestats van quedar en llibertat després de comparèixer davant del jutge de guàrdia de Solsona amb la condició de no acostar-se a menys de 500 metres de les etapes ciclistes.